Anem en matèria amb els valencians, però del grup tercer de segona B, però primer repassem tots els marcadors. Marcador definitiu, jornada 23. Sant Andreu 2, Santi Balears 1. Llagostera 4, Mallorca B 2. Manacor 0, Badalona 3. Huracán 1, Saragossa B 1. Gandia 2, Olímpic 1. Que l'equip va guanyar, però a una altra valència. Ara veurem que hi ha hagut polèmica. Sí, hi ha hagut de tot un poc. L'Hospitalet 1, Reus 0. Lleida 0, Andorra 0. Orihuela 0, Ontinyent 0. Terol 0, Denia 0. Patins ha jugat, ha ajornat. Que jugarà possiblement el dia 5 d'abril per problemes de meteorologia, com tots saben, la neu. La nevada que ha pegat en Terol. I el Mestalla Mahonès, com el Porti Mahonès, se retirà la setmana passada, pues, tampoc ha jugat en la Ciutat Esportiva de València, estava més buida que Sant Paulí, que és més neta que Sant Paulí, Carles. Saps que era Sant Paulí? No. Jo no sé qui era tampoc, però sempre ho deixa dit hasta ahí. Es queda més net que Sant Paulí, perquè el gustaria pelar. Una cosa d'esta hauria de ser, no sé. Alguns anys sense massa consistència anem econòmica. Anem al sumari. Al sumari, va, va. L'oratge ha marcat la jornada en segona B perquè el Denia no ha pogut disputar el partit que havia de jugar a Terol. Tampoc hem pogut veure en acció al Mestalla, però no ha sigut per culpa de la climatologia, sinó perquè el rival és l'Sporting Mahonès, que, com saben, des de la setmana passada no es presenta a cap partit. La polèmica s'ha viscut al Guillermo Lago entre el Gandia i l'Olímpic de Xàtiva. Tot per culpa d'un penal que l'àrbitre ha fet repetir. El Huracán es deixa empatar pel cuer en l'últim minut, mentre que Orihuela i Ontinyent completen un partit sense molta història i sense gols. Bueno, en Sant Paulí o sense Sant Paulí... Cal buscarem a veure no, Sant Paulí què li passava. De voreu. Jo tinc interès en saber què li passava a Sant Paulí, perquè m'ho han contat moltes vegades, però no ha caigut encara en qui. A veure si hi ha algú, o sigui, algú que ens envia un Twitter, o per Facebook o per Twitter. Ara diuen Twitter, i Facebook bé. I tot això, sí. Veiem imatges del que ha passat a Terol perquè no s'ha disputat el partit. Neu en el estadi. Mira. La neu ajorna el Terol Denia, que possiblement jugarà el dia 5 d'abril. Quin aspecte, és que era pràcticament no, era totalment impossible jugar al futbol. Jo et dic una cosa, ahir era dissabte, veritat, però el matí, a les 11 del matí, en Terol, te ho dic perquè ho sé, 4 graus per davall de zero. Per davall de zero. A les 11 del matí, en Terol. Esta és la primera imatge del grup tercer de segona B que els oferim, el Denia, que no ha pogut disputar el partit, i el Mestalla tampoc. No hi ha neu, però tampoc hi ha rival. No havia rival, així no és que no havia neu, així no havia rival. Com el Sporting Mahonès s'ha retirat de la competició, la Ciutat Esportiva buida. Deixem a Sant Paulí tranquil ara, buida, de moment buida. Encara no se li han comptabilitzat, ja avisem els punts al Mestalla, ara falta que la federació doni per fet... Sí, ara, juguen contra Sabanet, guanyen el partit... I li donaran de seguida... Pues els 3 punts a un Mestalla que els necessita també per a fugir de les posicions complicades de la classificació. I el que sí que ha empatat ha sigut l'Ontinyent a Orihuela. No ha sigut obstacle per a l'Orihuela per a mantindre els jocs de privilegi en la categoria, i l'Ontinyent també sí, un punt important que suma però... en un camp difícil, Carles. Un partit que hem pogut seguir en directe avui a esta vesprada, en 9-2, en esta mateixa sintonia, en esta mateixa cadena, i futbolísticament parlant, ni Orihuela ni Ontinyent ha fet res de l'altre món. Per això anem a 0. Clar. Si hem fet alguna cosa d'altre món, algú haurà marcat un gol. Sense fer massa coses, com diu el meu company Carles, 0-0. El partit entre l'Orihuela i l'Ontinyent ha estat com l'oratge, absolutament gelat. Anem a la primera part, minut 4. Destaquem este remat d'Ivan Forte des de la dreta i Unai Alba rebutja el córner. La rèplica oriolana no s'ha fet esperar. Als 12 minuts, en esta falta executada per Òscar Rico, que remata molt forçat Carlos Delgado. L'Ontinyent ha tingut l'ocasió més clara de la primera part, però el remat d'Ivan Forte se n'ha anat per damunt del travesser. Poques ocasiones, si acaso alguna clara nuestra en la primera parte, pero poques ocasiones y bueno, al final creo que el resultado puede considerarse justo, aunque creo que nosotros hemos tenido las ocasiones más claras, ¿no? La segona meitat ha començat amb este remat de cap llunyat d'Adrien des de la frontal que se'n va fora. 0-0, un punto, y sobre todo nosotros que estamos ahí arriba en la clasificación segundos, pues lo damos por muy bueno. En el minut 24 ho ha intentat Ivan Forte, però ha xutat fluix i ha parat Unai Alba. I paren atenció a esta jugada del minut 33. Els jugadors de l'Ontinyent han demanat penal. La falta de Navarro Quiquín és dins o fora de l'àrea? Ens quedem amb el dubte. En la falta, en dos temps, ha llançat Òscar i ha parat Unai Alba. El partit ha acabat amb el baló en poder de Carlitos, però finalment perd la pilota, en la que ha sigut última jugada del partit. Miquel Àngel Picornet deia en la informació que ens quedàvem en el dubte. Jo
després de veure la repetició, me sembla que és fora, no? És 4 dits fora, sí, hi ha que medir molt... No, molt... que pot xiular penal en sí. un moment donat. Sí. La penal tampoc passa res, sí, perquè ja tant a la vora de la línia d'àrea gran que podia haver segut penal i no passa res tampoc, eh? Més partits, parlem de la victòria del Gandia. 2-1 davant l'Olimpí. No, no, jo no vaig a dir res. Tu presenta el vídeo perquè crec que hi ha hagut polèmica, no he tingut l'oportunitat de veure les imatges. Han hagut expulsats, han expulsat l'entrenador de l'Olimpí Sativa, Toni Seligrat. Acaba guanyant el Gandia i anem a veure què és el que ha passat. 2-1 a favor del Gandia. Primera part avorrida i sense ocasions entre el Gandia i l'Olímpic i un segon acte emocionant que ha tingut de tot. Expulsions, penals, polèmiques i gols. El primer al 48 i a baló parat. Córner des de la dreta i Sant Julián que remata sense oposició al pal llarg. Però poc li ha durat l'alegria a la parròquia local. 10 minuts després, l'Olímpic aconseguia l'empat. Quintana agafa una passada de Nando Ramon, dribla rivals dins l'àrea i es traga un xut que deixa Burguera d'espectador privilegiat del gol Sativí. Més a favor encara, se li posaven les coses a l'equip de la Costera quan Carrillo ha sigut expulsat amb roja directa per agressió a Nando Ramon, que ha hagut de ser retirat amb llitera. Però al 85 tot ha canviat. L'àrbitre assenyala penal i expulsió de Quique Alcázar a instància del seu assistent. Penal que llança Rafa Belda i Francis el deté. I així ha començat la polèmica. No considere el que ha fet en línia avui un error. Un error humà. Jo crec que... ha hagut premeditació i alevosia, perquè una persona que té que ser conscient de lo que fa decideix. Avui a estos xavals de roig els vaig a fastidiar. Te fastidia, però pares el penal. No, encara no els he fastidiat. He dit que els vaig a fastidiar. Anem a tornar a repetir el penal. Això fa molt de mal. Sant Julián ha tirat esta segona pena màxima i ha posat el 2-1. Más atenció per a Seligrat, que no ha pogut aguantar-se. L'únic que li he dit és hay que ser muy mala persona a línia. Hay que ser muy mala persona y tú esta noche no dormirás tranquilo, no puedes tener la conciencia tranquila. En línea le di por el pinganillo que me expulsará y me ha expulsado también. On sí que dormirán tranquils es a Gandia, que no entren en polémiques y sols volen... Disfrutar de la victoria, vull que ese vestuari disfrute de la victoria porque se ho ha guanyat, porque tú treballas molts dies y porque vol eixir de baix y que disfruten de la victoria. La... Conforme va la... Com és la tortilla, pues un se la menja a gust o altres se la menja a disgust. És normal que estiga content l'entrenador del Gandia perquè guanyat l'encontre i que el vestuari estiga bé, el vestidor estiga bé, i l'entrenador de l'Olimpí, pues, ara el raje ha sigut regulat. Tu dius que sí, el raje de quan en quan sí, però... Solamente le he dicho... Sí, no dormiràs tranquilo. No vas a dormir tranquilo. Ell tindrà els seus motius, Toni Seligrat, per a dir-li això a l'assistent, que ha fet repetir, segons ell, ha sigut el que li ha dit a l'àrbitre que s'havia de tornar. Jo et dic una cosa, no soc entrenador, ni futbolista, ni res, però a vegades... Pense com m'ha pensat l'entrenador de l'Olimpí de Sativa. Que hi ha malícia. Ara té d'anar més junt, Barcelona-València. No alça la bandera a les mans de Pinto. Per què no alça la bandera? Perquè no l'ha vist. Això hauria dormit tranquil i sa nit. Pots carregar-se una eliminatòria de Copa, el que això representa, i una errada dices que no és una errada humana, és que... Això aprofita per aproximar una miqueta les declaracions de l'entrenador de l'Olimpí, Toni Seligrat. No alça la bandera, aquí l'alça. I se senta atracat. És clar que sí, és aixina. Doncs jo li dic a Toni Seligrat que l'àrbitre auxiliar dormirà tranquil·lament i que tu, que el de l'altre dia, també dormirà bé. També, sí, això, per suposat. Anem a veure l'Huracán. Partit Huracán, Saragossa B, 1-1. El Huracán necessitava avui la victòria davant el Saragossa B per a poder abastar la quarta plaça. Però l'equip no ha sabut sentenciar l'encontre quan ho tenia tot a favor. Els valencians han sigut molt superiors en tot moment. Els primers 15 minuts han eixit molt agressius i han recuperat el valor en el camp contrari. A poc han arribat les ocasions, però la sort ha impedit que els valencians marcaren en la primera meitat. Duríssima, partido muy difícil, donde por momentos nos vimos muy superados. En la represa, els locals han continuat dominant l'encontre i finalment, al minut 14, Mateos, des de l'exterior de l'àrea, ha aconseguit l'1-0. Uns minuts després, el Saragossa s'ha quedat amb un jugador menys per l'expulsió de Sant Román. Aquestes circumstàncies feien presagiar que el partit podia ser ja molt tranquil per als locals, però no ha sigut així. En l'última jugada, Fran González aprofitava una centrada de Jorge Fernández i s'encarregava de fer l'empat a 1. Un punt injust que no reflectís els mèrits realitzats pels de Nico Esteve. Hemos tenido ocasiones suficientes tras el 1-0 como para hacer el 2-0. Lo único que estamos en una dinámica que creamos ocasiones, pero es que no hacemos gol. Tampoco es que nos haya creado muchos problemas, pero en una jugada a balón parado pues han estado más acertados.
Els minuts finals sempre... Pareix que no, eh? I són minuts que afegixen, pareix que no, però mira que creiem que canvien partits, canvien partits, resultats, canvien marcadors, en tres i no res. En un tres i no res també ha passat un accident, diem, en el grup primer de la segona d'ISOB, a Lugo, concretament. Han arribat aquestes imatges. La caiguda de part de la graderia. Estava el camp del Lugo, jugava davant l'Oviedo, se cauen els aficionats, i a mi el que me sorprèn és la reacció dels jugadors. No s'arrima ni uno a veure els seus aficionats. Això és de l'Oviedo, perquè era la grada on estaven els asturians. També havien acompanyat l'equip. Hem de dir que no hi ha hagut cap, no, cap incident greu. No, però és que els jugadors han dit, bueno, ahí esteu, i nos vamos a celebrarlo al centro del campo. El estadi es diu Ángel Carro. El Lugo. Ángel Carro de Lugo.